monatada son participar del año Andy. Akeko uelikae nuki kie me ke takake kraki pekejem toha nai hakaya ya la maya come ne La pasa un beso d'estiu. Andy és començar és l'activitat tenir moltes diferents teatre naixen una altres activitats escola. El día 2 de octubre es va a fer la sortida a Port Aventura. Com cada any va haver actuacions de barins i altres de grups. Va participar molta gent, tothom ho va passar molt bé. Allá voy octubre para comer al picote, maquio al picote, al cacamaya, al participar para llegar y pume para pelota. La mateixa setmana va començar el pis camí. Els participants durant la setmana al pis informen per viure sols. Des de fa unes setmanes, el nostre punt solidari anomenat Xics per Xics també obre les tardes de dilluns a dijous. El podreu trobar al carrer Alemanya número 8. Allà podreu comprar coses infants fins als 6 anys. Fins aquí en Telenoticias. Muchas gracias. gracias.